En esta Gandia, Ciutat del Benestar, hem abordat algunes de les vessants que van relacionades amb les propostes principals que ja hem incorporat a la nostra acció de govern. Ens preparem per a enllestir les obres de l'espai sanitari de Roís de Corella, que abordarà salut, salut pública, salut mental i especialitats a un dels districtes més importants i en algunes de les prioritats que ja teníem com a govern i que estos dos dificilíssims anys de pandèmia han reforçat. S'incorpora també aquest districte digital de la Generalitat Valenciana que suposarà que empreses referents de l'àmbit de la salut vinguin a innovar i creen llocs de treball des de la nostra ciutat cap a tot el territori nacional. Però també hem abordat l'atenció als qui més ho necessiten, enfortir l'acció de les administracions, de l'Ajuntament i dels col·lectius enfront i cap a les persones més vulnerables i que més ens necessiten. I el més important, que puguem atraure talent, retindre'l i poder seguir atenent a les persones, col·lectius o famílies que més necessiten de l'acció pública. De tot això hem parlat avui amb persones expertes i referents que van ajudar-nos a enriquir la ponència de l'Assemblea del Partit Socialista de Gandia. Aquest és el sentit de capitalitat que volem donar-li al nostre projecte polític, on el benestar és l'eix central de totes les nostres accions i de totes les nostres polítiques. Perquè per a nosaltres Gandia és primer, però sobretot Gandia és capital.